El president de la Generalitat, Artur Mas, ha visitat aquest divendres el Pallars Sobirà per reunir-se amb alcaldes i empresaris i conèixer les seves demandes. Les infraestructures han estat la demanda principal, el túnel de la Bonaigua, per exemple, sobre el que ha comentat que ho té present però que ara no hi ha diners. També ha manifestat la intenció de potenciar el sector agrari i ramader, ja que demanen que es tingui en compte el producte de qualitat que s'elabora a la zona. Doncs hi ha oportunitats de cara al futur, no? Amb tot el que nosaltres puguem ajudar amb aquest tema, amb la fauna salvatge i les incidències que té sobre els ramats, amb tot això nosaltres intentarem ajudar els ramaders, sobretot, a més, els ramaders més joves que s'estan incorporant. També ha fet esment a la no assistència a l'acte de foment del treball d'ahir, sobre el qual ha volgut remarcar que es tracta d'una qüestió protocolària i que la Generalitat estava molt ben representada amb el conseller d'Empresa i Ocupació. No ho vaig fer molest, no va ser un cop de puny sobre la taula, simplement va ser una decisió per deixar clar que a Catalunya, si no ve el rei o la Casa Real, o el president del govern espanyol, o els presidents del Senat i del Congrés, que són els que protocolàriament estan per davant del president de la Generalitat, a Catalunya, si no és en aquestes condicions, els actes els presideix el president de Catalunya. L'anècdota de la jornada l'han protagonitzat els infants de l'escola Àngel Serafí Casanoves, que han esperat el president a la sortida de l'oficina de turisme per saludar-lo i convidar-lo a inaugurar les obres de la seva escola.